La secció de l'excusat. Y estem així en la entrevista en este 7è programa de la tercera temporada. Us he portat, ja us he dit, una convidada molt especial i molt saludable. Ella és Cristina Bochons Martí, coneguda com l'Altra Cuina. I direu, qui és Cristina? Qui és l'Altra Cuina? Pues ella és dietista, mare, persona de la Pobla, cuetera, olivera. I el més important, la meva cosina! És la meva cosina, Cris! Què tal, Cris? Benvinguda. Molt bé, molt bé. Que guai. Què tal? Bé, molt bé. Pues molt orgullós de tindre així a una persona de la meva família i que vingues així un poc a contar-nos el que fas, ¿vale? Tot este projecte de l'Altra Cuina. Jo m'he tret de la teva pàgina web d'internet una descripció així molt xula que tens, que diu: l'Altra Cuina. Cocina nutritiva con tendencia vegetariana, sin etiquetas y sin prejuicios. Nos gusta probar e innovar. Utilizamos ingredientes al alcance de todos para elaborar recetas fáciles y prácticas para el día a día, sin azúcares refinados y sin aditivos. Un cambio es posible. Hazlo por ti y por el medio ambiente. Està molt guai, esta descripció. Te costà trobar com resumir un poc la... Sí. O sea, pillar la esencia de algo que vols transmitir costa rondar-ho, canviar-ho, modificar-ho, comes, lleves, fiques... Sí. És a dir, res excessiu però que resumisca, no? Que sintetitza molt bé el projecte. Sí. L'explica a la perfecció. Jo crec que qualsevol persona pot entendre un poc quina tendència té... O sigui, quin és l'objectiu un poc de l'Altra Cuina. Però tu, una cosa que volia preguntar-te, és una persona que has fet moltes coses, has treballat de moltes coses abans d'encarar-te a tot això. Sí, de prou. En un moment donat decidixes enfocar-te a tot el tema de la cuina, de l'alimentació, però anteriorment, com hem dit, has treballat de diverses coses, inclús si no recorde mal, tu te'n arribares a anar a Londres una temporada a treballar? Sí, a Brighton. A Brighton? Sí. De cambrera? Vares estar o en cuina? Bueno, tinc que dir... Conta-mos. Tinc que dir que és curiós, no? Perquè estic en Brighton sobre un any, currant en diferents coses, i en el primer lloc que vaig currar va ser en un Burger King. Yes! Molt bé. És curiós. Ahí no estava jo, encara ficant el tema de la cuina saludable. No, o sigui, això jo tenia 20 anyets o per ahí. Molt bé. Què vas a fer? Claro, pues, però tenies interès per aprendre anglès i millorar-lo. No? Exacte. Va ser un poc l'objectiu de de cap allà. Buscar sobretot l'experiència i per l'anglès. És a dir, era una forma, jo estava a l'Escola Oficial d'Idiomes i al final dius, l'única forma és me'n vaig allí, me submergís i a treballar. Més val que t'aclarisques, perquè si no... No, sí, en fons, endinsar-te ahí en aquesta cultura i rodejar-te de l'idioma al final és el millor per tirar cap avant, no? I l'experiència de anar-te a un altre país i un poc a l'aventura, no? Molt bé. Recorde que l'inglès el dominaves perquè quan jo anava encara a l'escola i a la Pobla, alguna classe de repàs en anglès m'arribares a donar. Ah, sí. Te'n recordes o no? Sí. Que després de la classe de repàs jugava al Tekken en la Play. Me cago en la la cocina guapa. major i anava Era el premi. Algun cos i que altre li dona repassos d'anglès, sí. Claro. Sí. Que guai. I en quin moment comences a dir vaig a centrar-me, vaig a començar a emprendre este projecte? Quan te comença un poc a interessar tot este món de la cuina saludable? Pues bueno, a part de lo que havies dit que estigui fora, en Anglaterra, és perquè vaig demanar una excedència perquè jo treballava en una empresa. En què t'havies format anteriorment? Pues jo soc, vaig fer tècnica superior en electrònica industrial, que té molt a veure en este tema, de la bioètica, mogolló. Sí. O sea, vaig fer el cicle superior, lo que era un FP2, i al final vaig decidir posar-me a formar-me en això i quan vaig acabé en una empresa directament, en IBM? Sí, el que era IBM, en Celestica. Això. I em van oferir, al fer les pràctiques allí, quedar-me en contracte indefinit.
I bueno, la gent de normal tirava traca perquè, ostres, un treball fijo, que guai, i tal, i jo, pues, la veritat, me quedé un poc parada de dir, ostres, és guai, però jo acabo d'estudiar i jo el que vull que és veure món. Jo no vull quedar-me així i, o sigui, vull dir, estava agraïda, però a la vegada era com, ara què faig? Ja, No? no hauries d'estancar-te. No. Entonces, quan vaig poder demanar una excedència, el que vaig fer, o sigui, al complir l'any, demané una excedència i vaig fer el que volia fer. Que era anar-te'n fora, a rodar un poquet, practicar l'anglès... Sí. I ahí, quan te comença a vindre a tu l'interès per el tema de la cuina? Pues després de l'excedència torné a la mateixa empresa i passaren uns anys i vaig veure que no era per a mi, o sigui, passaren uns quants anys. Entonces, tingui l'ocasió d'eixir, diguem, de l'empresa i me posé a formar-me en això de dietista. De dietista. I havia nascut la meva filla, que va fer ara 15. Uau, és que Vera està supermajor, I ahí, o sigui, me vaig posar perquè sigui com, ostres, què podria començar de nou ara, algo que me apassione. O sigui, jo realment venia d'una època de treball. Una titulació, he treballat, però no és lo meu. Ahà. O sigui, què és lo meu? O sigui, en aquesta edat no tens encara clar què vols ser de major, no? Bueno, sí, això li passa a moltíssima gent. Però joder, un poquet, no? Perquè dius, hòstia, és que... Si no ho tinc clar ara... Quan me va vindre, Sí. no? Vas fent coses i te vas adonant del que no vols fer. Que això te marca molt de camí, dir, això no. Jo, Vas mira, descartant. el que acaba de dir Emilio era una cosa que jo me dia, a veure, jo sé molt bé el que no vull fer, però no aplegava el que sí volia fer, perquè no ho sabia. Val? És que és... Entonces vaig descobrir, o sigui, vaig donar-me compte de que era un tema que m'interessava, que havia llegit prou coses i que la gent, sobretot, desconeixia tantíssimes coses en el tema alimentari que digui, ostres, o sigui, això n'hi ha que, o sigui, m'he de preparar i vull compartir aquestes coses. Molt bé. O sigui, fer-ho bé, perquè, o sigui, consciència, no? I realment, des del minut 1 que em vaig posar a formar-me, Sí. era passió per devorar, per estudiar, o sigui, la primera en la meva promoció, i era de les majoretes, claro. Que guai. Que va vindre un canvi vital i un canvi d'interès en la teva vida, va coincidir ahí un poc el... Sí, perquè realment era la primera vegada en la meva vida que dia, ostres, ja sé el que vull ser. O sigui, ja sé a què me vull dedicar, no? Que bé. I tens un objectiu en la vida i o sigui, això és el tot, no? Perquè si vas al final pegant tumbos per ahí i dius, bueno, sí, això, tal, però, hòstia, que currant te passes moltes hores al dia. Trobares la teva passió. Trobi la meva passió. I has anat enfocant-te ahí, a poc a poc. I l'altra cuina fa tallers, fa moltes coses, però vaig explicar ara una que me sembla superinteressant, que s'anomena Proyecto Conciencia Alimentaria, que són tallers de cuina per a xiquets i xiquetes en col·legis. Y diu, el proyecto Conciencia Alimentaria arranca en 2016 en los colegios Luis Vives y Mas de Tous de la Pobla de Vallbona. Desde entonces, Cris ha anat desarrollando en els alumnes de quart de primària. Bueno, i de fet fa poquet has estat també en Sant José. Sí. Ja has tocat tots els col·les de la Pobla? Encara arranque la setmana que ve en Campés y me falta ahí acabar Mas de Tous. I sempre és quart de primària, més o menys? El projecte va dirigir de quart a sisè de primària. Entonces es va començar en quart, però s'ha vist que per el nivell, diguem, de temari que han donat els xiquets, quasi s'ajusta un poc més a sisè, cinquè, sisè. De quart anar molt bé, però com que estan un poc més madurs els de sisè, ja tenen alguna més de vocabulari. I un poc més, sí, referències de lo que fa sa mare o el pare en casa, de lo que mengen, de lo que compren... Van coneguen, tenen més experiència, no? A nivell de lo que estan consumint o de lo que escolten, o l'assignatura en el col·le que donen ja és un poquet més avançat i de totes formes va orientat de quart a sisè. Molt bé. O sigui, vull dir, és per aquest grup, diguem, d'edats, que siga entendible, en algun xoc, se posen ahí cosetes per a que siga més ameno, i bueno, pues tocar ingredients o tastar coses, olorar, ¿no? És un poc per a que... Relacionarse. Molt bé. Diu, consiste en concienciar sobre alimentación sana y saludable a los niños y niñas y también a su entorno. Eso me parece muy importante. Por eso el proyecto cada año arranca con una charla para las madres y los padres de los alumnos sobre la materia que se va a abordar en el curso, así como para el profesorado. Es decir, que no només és l'alumne en si, sinó que
se trata un poc de que arribi a la família, a l'entorn escolar, un poquet plantar el coneixement i plantar la semilleta i que tot l'entorn de l'alumnat conega de què s'està parlant i per què s'està parlant d'això. Sí, d'alguna forma és no sols els xiquets, treballar en ells, sinó que la idea inicial és també el que l'entorn, que els pares tinguin consciència també de què s'està fent i per què. Claro. Encara que els primers anys, quan es va fer el projecte, l'assistència era tan baixa. Sí. Això estava jo pensant. Tan baixa. Però els pares... Voler convocar a tantos agents és complicat. Sí, jo entenc que coordinar tot això, claro, és difícil. Els pares pensaran, no tinc temps ni per dur-los a l'extraescolar o a la gimnàsia o per anar a una xarra d'alimentació. Sí, més que ratllat d'així, no sé què, no sé quantos. Malfarès. Jo ho entenc, vull dir, ho entenc i realment, mireu perquè l'enfoque també del projecte és fer-lo en horari lectiu, perquè si tu ho planteges com una espècie d'extraescolar, tornem a que sols alguns van a poder rebre, diguem, els tallers. Entonces la idea era que aplegara a tot perfil de xiquet o de família, independentment de si els pares estan o no interessats en la seva alimentació. Generalment sí, però vull dir que, cada un en la seva vida enfoca més a unes coses o altres. Correcte, i volia comentar que el col·latge i lo normal és que no t'ensenyen res ni emocional ni res per a menjar. Esto és molt... Coses tan importants. T'ensenyen a fer la mili, ja, a ficar-te tots cara al mestre i tot fer cas. I el que és el menjar, les emocions i tota la pesca i per sentir-se emocionalment bé també tens que menjar bé i no sé que està prou relacionat i el col·latge que el que jo veig la meva experiència és fer la mili i quan... Que no t'ensenyen a cuidar-te com a tal, no? Sí, el que dic a nivell emocional és també molt important i a vegades molts problemes també alimentaris venen per tema emocional i és algo que per a ser personetes és superfonamental que sàpiguen manejar-se i tindre, saber sobre el tema emocional és per a mi algo també molt important. I després també perquè el que dius, tema alimentació, sí toquen algo, però clar, tenen que donar moltes matèries, moltes coses, diguem que per a aquells també comencen a ser més crítics, de quart a sisè, ja comencen a tenir una edat, a tindre més coneixement i poder d'elecció. A tindre aquesta consciència de que, és el que tu has dit, que mengem 4 o 5 vegades al dia, que no és algo que tu facis de quan en quan, no és un taller de surf, és que tots els dies. I després que també s'ha utilitzat molt l'alimentació com un tapó o un distractor perquè els xiquets estiguin entretinguts i calladets, en plan, te donen el pandorino i estàs ja en això entretingut, ja te menges, saps, i el xocolata i els dolços i tot això, que sempre són com premis, com recompenses també, i que... Sí, s'utilitza molt. I que se podria reforçar educativament els xiquets d'una altra manera que no es fora dolços i sucres, que jo crec que això és el que volen molts xiquets, que quan arriba el cap de setmana... El premio. Vull anar al quiosco a per les xutxes, a per les papes, ara per el Monster i tot això, i dic, sí, que se desmadra a vegades, no? Digues. No, digues tu. No, volia dir això, que és com dir un passet més endavant per a comunicar-los i entrar un poc en més profunditat sense pegar-los a tabarra, diguem, no tanta teoria, però sí conceptes com el tema dels integrals. Estic així. Tots els conceptes que tractes en estos tallers en cole son azúcares refinados versus azúcares naturales, los cereales integrales y las legumbres, las proteínas, el calcio en los productos animales y en vegetales, frutas y verduras y, per últim, las grasas, saturadas e insaturadas. T'has deixat proteïnes animales i vegetales, no? Animales y vegetales. Has indicado las proteínas. Lo que ha diferenciat és el calcio en animals i vegetals. És que això és perquè agrupe, per tallers, igual el que hem dit, en el segon taller són proteïnes i calci, tant animal com vegetal, entonces parlem d'ambes coses. Claro. A nivell de salut i a nivell de medi ambient també, perquè jo, es faig la reflexió de l'aigua que es necessita per al rec per exemple, de llegums i per exemple, un quilo de... no sé, per a cultivar un quilo de llegums, que jo vaig i compre un quilo de llentilles. Quanta aigua fa falta? Uns 50 litres, val? I si me'n vaig i me compre un quilo de ternera,
passem a 15.000 litres. O sea, esa diferencia de aigua és abismal. Entonces, no menys car, sinó reduïx, però tant per salut com per el medi ambient, perquè ells també estan treballant molt el tema del medi ambient. És que me pareix molt guai unir l'alimentació amb el medi ambient. Clar. Sí. Model ecològic. Diu, els tallers les ofrece alternativas para alimentarse de forma adecuada sin carencias nutricionales y se aborda en todos los talleres la relación directa entre alimentación y medio ambiente, que es un poco lo que están comentando ahora. Además, al integrarse en el horario lectivo, permite que los alumnos puedan salvar las diferencias socioeconómicas obteniendo una educación alimenticia y nutricional saludable y adquieran un espíritu crítico. En el país también que es importante que forme part de l'horari lectiu, un poc per lo que diem abans, no? Seria una extraescolar que alguns podrien fer-la, altres no, altres els interessaria, alguns no, unos tenen recursos, altres no. Jo estic contenta, o sea, realment el fons és la prevenció de la salut, que s'ho diu, teniu que donar gràcies que els mestres, el col·legi, l'Ajuntament subvenciona regidoria de sanitat a aquests tallers. Molt bé. És a dir, me pareix una inversió en això per als col·legis del poble que està molt ben invertit i per això, perquè és prevenció de la salut. Jo dic, és que el que estem fent és, abans de posar-se mals, anem a fer cosetes, no? No anem a esperar-se. Molt bé. Clar. Per a tindre el cos preparat. Claro. Perquè no falti de res, que no tinga carències. Una cosa que te volia dir, quan comences a fer quan comences a preparar aquestes receptes en casa, tens un conejillo de Indias, que és el teu fill Quim, i li dones de provar tot el que fas. Sempre, sí. Què tal? Bueno, menys lo verd, el color importa. Sí. Perquè, a la casa jo vegetals, el que vulguis, verdures, però és un xiquet. I dic, ojalà menjarà de tot, però realment hi ha que relaxar-se, perquè són nanos. I al final, pues, lo que li llama la vista li llama, i lo que no, pues, a vegades, no, jo dic, provau, home, tal, però normalment sí, ho prova tot. I és bon catador? Els dolços, tots els prova. És sincer? Sí, ja me fa, un 7. Ai, te dona nota? Sí, me fica nota, i tal, a veure, un 8, i si no fora negre el xocolate, te ficaria un 10. Que guai. Això me diu a vegades, o sigui, me fica la nota. Sí. I una altra, però que és menys de fiar, prou menys, ho sent, però és ma mare. Perquè a ma mare li agrada tot. T'haixi molt bo, filla, està molt bo, a mi m'agrada. Però, claro, és que, és veritat. No em mentis, perquè és que ella té molt bona paladar i molt bona gana i li agrada tot. Dic, bueno, quan sona això prova ella, necessita una altra personeta, però li vaig a durar no sé qui, no sé quantes repartits. Té bon menjar, és difícil fer-li És que és veritat, és que li agrada tot. Que guai. Poques coses m'ha dit, regulina. I jo dic, pues això no. Això està molt bé. Això no, perquè si se queixa. És que la tia Amparo recolza tot el que tinc a prop i a nosaltres a la secció d'excusat ens té un carinyo impressionant. Carinyo sincer. Carinyo sincer. Perquè ella, és veritat, quan t'apoya al 100%. Sí, mos para pel carrer. Sí, clar, és molt fan. No m'estranya. És molt fan. I, Cris, podries contar-nos alguna anècdota tu que has anat per tants col·les, que has fet tallers i tal? Segur que algun xiquet alguna vegada t'ha dit pues això no m'agrada, o pues en ma casa ma mare li fica sucre, o saps? Alguna eixida Però, bueno, hem de dir que no només han hagut tallers en nanos, s'han anat a ajuntaments, a pobles, a biblioteques, centres culturals. Així la Pobla vares estar també en l'espai jove, no? Com se diu? Lo que n'hi ha... La llar jove? L'espai és el nou. No, això se diu centre jove. No, espai. Bueno, lo que n'hi ha anat a l'ermita. Les proves Covid, sí. Espai jove. Jo també a vegades intercanvi, si ha unes, però... Sé que hi has fet també tallers, per tant, has tingut alumnes que són xiquets de quarta, sisè de primària, però també has tingut dones majors, has estat en ajuntaments, has tingut alumnes de totes les edats. Trencadís. Claro, anava, i això és l'última. A veure, que mos conta alguna anècdota primer i després anem a parlar de trencadís. A veure, en col·legi, per exemple, no fa molt, en el primer taller
que treballem diferències entre sucres naturals i sucre refinat, no? El natural, pues, el de la fruita, tal, que quasi no se creuen que no fa falta consumir sucre blanc. Diuen, home, algo farà falta. I dic, no, sí, en els aliments ja tenim, se pot consumir, però no és necessari. Bueno, tal, les expliques, i després el refinat, el blanc. Entonces, jo porto en aquest taller una recepta d'una massa, que ells acaben les boletes, rebosen, tal, i una altra que és una nocilla casera, una Nutella, però feta a casa. Entonces, jo no us dic el que porta. O sea, lo primer és, mireu, aneu a degustar una preparació, tal. I quan la proveu, intenteu dir-me què ingredients penseu que porten, no? O sea, i també dic, per favor, proveu-ho, o sea, teniu que ser valents i provar, si no, no aneu a poder opinar. Os agrade o no, per tenir una opinió hi ha que provar. O sea, lo primer és arriesgar-se, que és lo pitjor que pot passar, que no us agrade, pues ho tires, no? Ja està, bueno, al final proven. I vull dir, és una Nutella feta en dàtil, cacau, llet d'avena, l'has provat? Sí. Vull dir, està feta en sucre natural, que també, o sea, fruta deshidratada se pot fer, això que són sucres naturals. Bueno, entonces, no us dic de què està feta, perquè si no, uno te diria, a mi no m'agrada el dàtil, no ho prove, a mi no m'agrada no sé què, no? Entonces, primer ho proven, i sí que en este taller pues, tenia un xaval raere, que enseguida que ho tragué i començaren a provar, la veritat és que sol triomfar, podem repetir, tal, i la veritat és que mola, que te dic que me passes més que volem repetir, i este no parava per l'aire. Pues a mí me gusta más la Nutella, pues a mí me gusta más la Nutella, pues esta no me gusta nada, pues le dic, pues no passa nada, si no vols, pues no menges més, perquè estava gozant-me quasi, o sea, vull dir, són xiquets, però era, a mi no me gusta la Nutella, pues a mí, o sea, a mí me gusta más la Nutella. Pues a mí no me gustas tú. Igual estaba esperando que tragares un poco de Nutella para él, empezar. Pues igual, de la bolsa y toma y calla, toma, salte fuera, cómete la Nutella, pero... Pero déjame que me estás poniendo la cabeza como un bombo. Normalment, vull dir, se porten bé, però a vegades que alguns són reacis a provar, i alguns se n'han anat sin provar res, perquè potser tenen aprensió a aliments que no coneixen i tal, i superior a ells. N'hi ha pocs, però alguns. És a dir, no pots obligar, per supost que no, jo dic, això és lliure, Dic, ara, jo el que m'ho vaig a ficar és tot bo, no són sabors ahí forts ni tal. Me pareix molt curiós com des de molt xicotets agafem por a certs aliments. Sí, o aversió a certs... No sé, pot estar en la textura, en el color, en l'olor... Inclús en traumetes, de dir, menja't això sí o sí, sí o sí. Clar, és que la ingesta està molt relacionada... Claro, després ja, si se ficava a parlar ja de trastorns de conducta alimentària, ja flipes. Però clar, la ingesta està molt relacionada en les relacions familiars i en el vincle i el que se mama en casa, perquè des que tu eres xiquet a tu te donen de menjar, t'alimenten a tu, aleshores qui t'alimenta i com t'alimenta, això està dins d'eixa relació. Amb l'alimentació, clar. Aleshores pot haver una versió de dir, si a tu no t'agrada la persona que te dona de menjar, no te menges el seu menjar. I punto en boca. Sí, o identifiques l'aliment que no ve de la mare o del pare com a algo perillós. Sí, ho rebutges d'alguna manera. Sí, no, és que és curiós. Té algo molt interessant ahí des del punt de vista psicològic, no? Sí, perquè vull dir, n'hi ha algo que n'hi ha que treballar, òbviament, perquè ahí passa algo, o sigui, se rechaça ahí tan fort, no? Sí, perquè una vegada una xiqueta sí li passa i se n'anà i vomitar. Clar, és que hasta ese punt perquè no, ja te dic, no s'obliga a voler provar-ho, però acaba anant a vomitar i jo diria, ai mare, que no s'enteren este mes, perquè si no, això igual corre con la pólvora i se me lía, imagina't quin mogolló, saps? Pobra. Sí, i volia contar una altra, una que me passa però en els tallers, perquè, bueno, el que dius tu, els tallers que faig per a, bueno, xiquets o adults, estic en el catàleg del SAC en Diputació de València, on està... Des d'ahí podeu contactar a l'altra cuina. En el catàleg del SAC 2023, ahí està tot el catàleg, per exemple. Claro. I bueno, pues en un d'aquests tallers que feia l'any passat, anava al Real de Gandia. Sí. I jo, bueno, jo havia anat a fer un taller, però soc un poc despistat, però al final, claro, pobles pa acá sí, pobles pa allà... No te'n recordaves que ja havies estat? Sí, havia estat, però no recordava el local exacte. I recordava que la ubicació no apareixia. Tal qual me la donaven, la ubicació no apareixia. Total,
que quan t'aplegui allà a Real de Gandia li quedre per telèfon a l'alcalde, que tu quedes quan t'aplegues i tal, que me diu, és que jo, mira, toca-li a José, és que si us pobres són així, que mola molt. Que te té que obrir de la biblioteca. Sí, diu, toca-li a José, el policia, i li dius que te diga al carrer i tal, i ell t'obri el local. I jo, total, era en el local del llar dels jubilats. Jo, pare, estava en un polígono, pare tal, quedre per telèfono, i total, que me diu, no sé què, tires ahí, tires pa acá, no cuánto, y me está marejando. I bueno, espera, que crec que me n'ha anat. És a dir, l'alcalde me digué un poc pim-pam, i jo, pues bueno, al final, quan no m'aclaria, agarrí i quedé per telèfono. Toquí en el cotxe en marxa i sí, dime, tal, no sé què, i dic, mira, és que tinc que anar a fer un taller, me teniu que obrir la llar del jubilat, tal i qual, dic, i ja t'haurà avisat l'alcalde. No sé res, jo, tal, hòstia, no t'ha dit que aplegui ara, estic ja així en Real de Gandia, no sé què. No, però bueno, ara vaig. I jo, total, que en les indicacions i tal, com m'apanyí, i ja plegui allí, i era, crec que juliol, una calor, o sigui, un ponent impressionant, però sí, una humitat, i jo baix els trastos, perquè clar, jo duc els tallers, jo agarro, i en una sala monte, jo duc la cuina de Gampraere, tots els trastos, descarregue tot, aparque, tal, una calor, i jo allí esperant-me, i allí no apareixia ni el tato, i jo dic, hòstia, que raro, no? Total, que faltaven 20 minuts per començar el taller, i jo de normal estic una hora abans, per muntar-ho tot i col·locar-ho i estar tranquil·la, no? M'agrada anar en temps. Total, que agarre i torné a quidrar per telèfon i jo dic, hòstia, pues me sa mal, però vaig a tornar a quidrar. I quan quidre me diu, li dic jo, si estic així a la porta, que no sé si ha passat alguna cosa, però estic esperant que m'obligues, que anem a començar el taller i no... I diu, el què? Diu, a mi no m'has quidrat. I dic, com que no t'ha quidrat? I diu, no, o sea, tu amb mi no has parlat. I dic, pues, hòstia, s'acabé de parlar en tu tal, que no, en sèrio, que ho sé jo, que no, perquè estic jo de guàrdia i no. Vale, pues ara vaig. Total, en quan penja, me sona el telèfon i era la policia de la Pobla. La policia de la Pobla estava en els jubilats, en la porta oberta esperant-me, i jo dic, hòstia, i dic, ¡ay, que antes he tocado a la policía de la Pobla! Me costaba, claro, explicarle, digo, mira, perdona... Es que soy de la Pobla... Es que, bueno, no li contito perquè me donava una de colla, perquè havien agarrat les claus, havien anat a obrir sin saber res, i jo esperant, i, o sea, imagina't, i jo dic, calla, tela la cal... I així alguna catra liat. Ahí era de vesprà, que ahí no se fa res. Era de vesprà. Però vull dir que aquells allí esperant-me, jo esperant-me en Real de Gandia, en la porta, i ahí no venia ningú. Saps? I quan vingui el policia, José sí que li ho conti, li dic, tio, saps el que va passar? Dic que he cridat a la policia però del meu poble. O sigui, encara si algú no veu el programa, igual diran, era ella. Encara bé que no anar el policia de la Pobla Real de Gandia a obrir-te ell. Pues sí, podria dir, bueno, si pots passar-te, no? Que guai. L'altra cuina, l'altra llar de xubilat. Pues son anécdotes que passen quan tu no estàs en carretera i va per ahí rodando. I jo també fent contacontes, tinc unes quantes visions que... A mi a vegades el que més me preocupa és no presentar-me a l'hora que toca, però en el poble equivocat. I quan arribes, no m'ha passat de moment. I quan arribes al poble, venir no sé què i te té que obrir Francisco, el policia, el vedell del centre, que dius, és que això tot és caser. Sí, no, això mola, perquè jo he anat a veure el moro... Te deixen obert i se'n van, i arribes i dius, això està obert. I passar a per l'alcaldessa, i com no estava, me digué, no, mi hija, i la filla em va dir, al cotxe, i me abrió. Tot molt casero. O sea, me encanta. Ha funcionat. Me encanten. I per últim, abans de passar a la bateria de preguntes, estàs ara treballant amb el centre Trencadís, que és el centre dels nostres amics de diversitat funcional, on està ahí la Mervi, el Víctor, i tota la penya tan guapa, Nando, Mario Bonico, i tot és bonic, Amparo i Vicenta Paulí, tota la gent bonica de la Pobla, i ja estàs ahí ara anant una vegada a la setmana, pot ser? No, estic anant, vaig començar en gener i vaig 2 vegades al mes, perquè som 2 grups i estem fent 2 tallers al mes, fins juliol.
Molt bé. I tinc entès que estàs molt còmode ahí, no? La resposta Sí, molt guai. la veritat és que és super a gust. Sí. Perquè a més jo també estava antes en Víctor, Nando, Ada, en Batucada. Molt bé. A més fèiem allí classes també. Va tocar la Terratrèmol, que vingueren així també. Ah, sí? També vingueren. Pues estava en classe, fent classes en ells també, que ja vull dir, hi havia una relació, Coneixies, claro. i ja pues, si se vechaven pues, abrazos i tal, Home, ja els tallers ja ni te digo. O sea, vull dir, estic a gust, perquè és com en casa. Que guai. Vull dir que n'hi ha, mira, de més ha sido una pulsereta que quan... Que te la fe Vicenta, te la fe Vicenta. Esta no, Moni. Ah, la Moni. Moni, soy una leyenda. Que bonic. Que xula. I en el meu nom i tot, i jo dic, Corina, és que... Som molt agraïts. Som molt tendres. Som molt agraïts. Som mogudets, perquè a vegades diu, joder, o sea, que som mogudets. Tenen energia Tenen cabassos. I Però ja som una desfogada. I d'ací poc pot ser que vaig haver una incursió en un programeta d'apunt amb tot este tema del centre Trencadís. Sí. Va vindre a punt a gravar el taller de l'altra cuina al centre Trencadís. Ah, sí. I això, Tere, si no passa res... Si no passa res, d'ací poc podrem veure en quin sí, programa... En la cuina de Morera. Molt bé. Estic ahí, la veritat, emocionat, perquè, bueno, dius un passet més, no? Claro, cap a la Que vinguin a visibilitat. veure un poc les activitats que fem en Molt el bé. grup i de més, i s'està allí organitzant. La veritat és que contenta, Que bé. supercontenta. Que bé, Cris, pues molt guai. Anem a anar tancant esta entrevista. Anem a fer una cosa ara que se diu la bateria de preguntes de l'excusat. No sé si saps un poc el mecanisme. Són preguntes que tens que respondre ràpid, sense pensar molt. Ràpidament. Vale? Anem allà? Estàs preparat? La bateria de preguntes de l'excusat. Primera pregunta. Te consideres màquina o maquinària? Màquina, Eres més d'anar solteta o d'anar estrenyida? solteta. El cafè de bon matí o després de dinar? El cafè de bon matí o després de matí. Molt bé. Si fores un estat de l'aigua, quin estat series? Gas. Eres més de Mercadona o de Consum? De Mercadona. Eres de dormir amb calcetins o sense? Sense. Eres de dutxar-te o de dur xancles? De dutxar-me. De les dos? Amb gluten o sense gluten? En tot. Molt bé. Eres més de fruta o de verdura? De verdura. Eres més de taronja o de mandarina? Taronja. Eres més de fer un bon menjar o de picar entre hores? Un bon menjar. Eres més radical o liberal? Liberal. Eres més de castellà o liberal? Hòstia. O liberal. Vale. Eres més de napolitana de York i formatge o napolitana de xocolata? De York i formatge per el saladet. Molt bé. Tu de menuda, què volies ser de major? No tenia ni idea. I ara de major, què voldries ser de menuda? No... No sé... Colapso! Hem col·lapsat a Cristina. Estava nerviosa. De major que volia ser de menuda? Ara de major, què voldries ser de menuda? Ostres. Si pogueres tornar arrere. Pues... més arreu. Oh, molt bé! Molt bona resposta. Sí. Ràpidament, què te suggerís la figura de Jesucristo? Hòstia, llàstima. Molt bé. Molta. No sé. Quin és el... Esta pregunta per tu va ser un poc complicada, no sé si complicada, però quin és el teu polo preferit? Polo d'estiu, però... Colaget. Perfecte, perfecte. I per últim, però no menys important, tot està bé o tot és una merda? Tot és una merda, però està bé. Bien! Molt bona bateria. Molt bona bateria de preguntes per Molt bona a bateria. Cristina Boixons Martí, l'altra cuina. Ha estat un plaer fer-te esta entrevista. Ara no te'n vagis perquè anem a passar a la fantàstica darrera subsecció, ¿vale? I fins així l'entrevista i passem a la fantàstica darrera subsecció. La secció de l'excusat.